Hola, jo sóc Bego, em dedico a fer pa artesanal al meu poble i a mi el que me passa és que em costa molt fer arribar el meu pa més enllà de la comarca. Soy Mireia y estoy cansada de ir para arriba y para abajo con un monopatín, con una caja en el hombro y bueno, quisiera buscar una alternativa con respecto a eso. Soc Vicent, porté 10 anys gestionant les comandes online d'un supermercat i estic fins als nassos del meu jefe. Bego, Vicent i Mireia han sopat juntes i s'han adonat que totes tenen problemes a la feina i han vist que es podrien ajudar mútuament. Pareix que hi ha feeling entre les tres. ¿Qué tal? ¿Cómo ha anat la cita? Pues a mí me pareció súper guay porque yo me veo repartiendo panes con Bego. Sí, i jo podria gestionar les seues comandes. A més, podria treballar des de casa. Ostres, a mi tot això m'aniria superbé. I no heu pensat muntar una cooperativa? Cooperativa. No sabeu quins són els avantatges de ser cooperativa, veritat? No. No. Doncs esteu de sort, podeu vindre a la mostra d'Economia Social i Solidària a Benlloc i informar-vos de tot. Wow, pues probemos, ¿no? Una pinta, Cosas ¿no? nuevas. Sí. En un hipotètic futur, vine a la segona mostra d'Economia Social i Solidària, del 14 al 17 d'octubre.